El calendari tradicional xinès divideix l'any en 24 petites estacions de 15 dies cadascuna, anomenades jie-qi, o termes solars. Cadascun d'aquests períodes ocupa 15 dies, de manera que cada estació té 6 jie-qi. Del 7 al 21 de desembre entrem en el 21 d'aquests períodes que es diu Taxue, o les fortes nevades. La Terra fa la volta al voltant del Sol en un any sencer. A raó d'un grau cada dia, el Sol es va desplaçant seguint un cercle cada cop més baix durant l'hivern i cada cop més alt durant l'estiu. En aquest moment la Terra ha recorregut 255 graus al voltant del Sol des de l'inici de l'any nou xinès. En els propers 15 dies, a un grau per dia, arribarà als 270. Si en comptes de 12 mesos fossin les 12 hores d'un rellotge, ara estaríem entrant a les 11 de la nit, que és un període de fred, foscor, manca de llum i manca d'energia. D'aquí el nom de fortes nevades. A cada mes se li assigna un hexagrama de I Ching. Les línies senceres i vermelles representen l'augment d'escalfor a mesura que ens acostem a l'estiu i les bandes negres i partides representen el fred de l'hivern. Les línies vermelles són el yang i les línies negres són el yin. Encara que ara estem enmig de l'hivern, entrant al solstici, per als xinesos l'energia yang ja està començant a preparar la seva ascensió durant la primavera. Li pertany a l'hexagrama Fu, el retorn, una línia yang a sota de 5 línies yin. El yang encara està ocult, però ja es prepara per a sorgir. Els llibres de les antigues dinasties dedicats al calendari definien cada període de jie-qi dividint-los en una frase per cada 5 dies del calendari. Els primers 5 dies de les fortes nevades es diu que els pinsans deixen de cantar. Es preparen per fer la seva migració cap al sud i per tant guarden la seva energia. I preserven les seves forces esperant la primavera. Els següents 5 dies, els tigres es comencen a aparellar. Si la tigresa i el tigre s'aparellen ara, els cadells naixeran d'aquí uns 100 dies, quan l'energia yang, el sol, l'escalfor, ja estiguin regnant a l'hemisferi. I els darrers 5 dies, les tiges de la flor d'iris comencen a brotar. Enmig de l'hivern, la planta comença a preparar la seva futura floració per la primavera. Totes aquestes imatges i aquests símbols indiquen la força de l'energia de la natura per poder preparar-se per la propera primavera. L'energia yang, oculta sota el terra, prepara la seva força per créixer i per madurar en l'època del bon temps. El caràcter xinès per hivern, que es diu tung, ha anat evolucionant al llarg de les dinasties. Al principi, fa milers d'anys, s'escrivia com si fos un sol tancat a dins d'una gerra, imatge de la manca de força del sol. Per tal de mantenir la salut en aquest temps de fred i manca d'energia, hem de preservar l'escalfor corporal i protegir la pròpia energia yang. Els grans doctors i doctores de la medicina tradicional xinesa, al llarg dels segles, han anat elaborant estratègies per tal de poder preservar l'energia yang i mantenir la salut durant l'hivern. La primera regla diu no exageris la teva preocupació per la salut. És interessant abrigar-se per no tenir fred, però hem de pensar que les capes de roba s'han d'anar posant de manera gradual, no posar-nos molta roba quan tinguem el primer moment de fred o passar moltes hores davant del foc o davant de les estufes, sinó que hem de ventilar bé la casa i no oblidar prendre l'aire cada dia. Val la pena tenir una estona cada dia per sortir i aprofitar les poques hores de llum de sol i admetre la seva escalfor i aprofitar els seus raigs de llum. Ves a dormir d'hora i lleva't tard és un altre dels consells dels metges xinesos. Si anem a dormir d'hora, el cos encara aguanta l'escalfor del dia i llevar-se tard vol dir llevar-se quan el sol ja és alt en el cel per tal de poder sentir l'escalfor a primera hora. La dieta ha d'incloure purés i farinetes.
aliments tipus porridge o congee. Aquesta manera de cuinar, glutinosa, amb poc suc i molt espès, és fàcil de digerir i augmenta l'energia yang del cos. Pren una alimentació adequada per aquesta època de l'any. Pren aliments que preservin el yang i aguantin l'escalfor corporal, com ara la canyella, el gingebre, sigui ratllat o en infusió, la regalèssia, que preservarà l'energia yang i facilitarà la digestió, carn de xai o de vedella, els famosos bolets negres xinesos i les carbasses. El carbassó és una gran font d'energia yang i els alls i les cebes també portaran escalfor interna. Les arrels, com la pastanaga, faciliten la digestió. I el ginseng pot escalfar l'aparell digestiu per no patir fred intern. El ginseng té un efecte molt bo sobre la digestió i el fred, però no és una medicina que ho curi tot. I no funciona per als refredats ni per augmentar la vitalitat sexual. Les arrels de lotus són una bona font d'energia yang. Les espècies com el pebre, la nou moscada, el comí i el fonoll ens ajudaran a mantenir aquesta energia yang a dins del cos. I el julivert, font de calci i vitamina K, també ens ajudarà a mantenir la salut. Per tal de fomentar l'energia yang, formes de cocció lenta com ara el forn o el rostit seran tècniques privilegiades. I sobretot, que no falti una bona tassa de te. Durant l'hivern, el te de pu'er és el més buscat, el més bo i el més saludable. Durant aquest període jie-qi, l'energia que circula per als meridians energètics pateix algunes deficiències. Els antics metges xinesos van veure que la fred als peus tenia molt a veure amb una insuficiència energètica en el meridià del ronyó, que es veu a la teoria de la medicina xinesa com el motor més important del cos. Per escalfar aquest meridià i altres punts d'acupuntura, el tractament de les moxes és molt interessant. Els punts com ara el 36 d'estómac, a 4 dits per sota la vora externa del genoll, augmentarà el nostre nivell d'energia global i les defenses. I el punt de Qi Hai, el mar de Qi, 2 dits per sota el melic, augmentarà la nostra energia interna i la nostra vitalitat, escalfant el ronyó. En el llibre clàssic de medicina de l'Emperador Groc trobem consells per l'hivern. Entre ells, algun que pot semblar en principi molt esotèric, però que té un significat molt profund, perquè serveix per lluitar contra l'estrès. En el segon capítol del llibre de l'Emperador Groc llegim: el teu estat anímic és com el d'aquell que guarda un secret. Guardar un secret és no donar pistes, és entrar a l'interior, quedar l'energia dins, no expressar coses. En comptes de preocupar-nos per la salut, l'economia, la política, entrem en un estat meditatiu, que la nostra ment estigui concentrada en el nostre interior en no perdre energia. Les tècniques de meditació inclouen coses tan senzilles com sortir a passejar per anar a contemplar els rius gelats, gaudint del silenci i la serenor del paisatge. O per contemplar en un estat de tranquil·litat la flor de pruner, símbol de la bellesa en el temps fred de l'hivern. El Qigong, el treball sobre l'energia interna, és la tècnica preferida per al manteniment d'energia yang durant l'hivern. Fa una mica més de 1000 anys, el savi taoista Chen Tuan, un alquimista famós, mestre d'una gran escola de taoisme, va dissenyar un Qigong específic per les 24 estacions de l'any. Els taoistes ja havien pensat en la similitud entre les 24 estacions de jie-qi de l'any, en les que l'energia natural va canviant d'una manera cíclica i organitzada, i les 24 vèrtebres de la columna vertebral dels humans, utilitzades en molts mètodes taoistes de concentració i exercici físic. Chen Tuan va dissenyar un exercici per cada vèrtebra. Cada 15 dies s'anava pujant des de la base inferior de la columna fins a les cervicals.
En aquest període, fortes nevades, la meditació es fa a la segona vèrtebra cervical. Asseguts en una postura còmoda i relaxada, la columna estirada i sense contacte amb cap objecte, com el respir d'una cadira, ens concentrem en la segona vèrtebra cervical. Imaginem que podem absorbir l'energia còsmica, l'energia natural, per tots els poros del cos i l'acumulem en aquesta vèrtebra, on se concentra, brilla, s'expandeix i escalfa tot el cos. Després traiem l'aire imaginant que surt per tots els poros. Podem fer múltiples de 6 vegades, diàriament, com a mètode de recolliment i meditació. Durant el període de les fortes nevades, es practica un qigong en postura dreta que ajuda a escalfar els peus i mobilitzar l'energia de tot el cos. Aquest exercici no es practicarà més fins d'aquí un any. Subscriviu-vos, activeu la campaneta perquè us arribin les notificacions i ens veiem. Adeu!